Bon dia, amics i amigues. Ui, m'aveïix molt cantar esta cançó. És una cançó de Nadal. Però és una cançó de Nadal que la vaig composar jo, dedicada a tots els dolços de Nadal. En realitat, els dolços se fan tot arreu de l'any. Però quan més a gust se mengen és en Nadal. Sabeu per què? Perquè estem tota la família junta. I com que ara estem tota la família junta, tal vegada per això m'aveïix molt cantar esta cançó. La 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 la. Quina olor des de la cuina, els pastissos són al forn, les malbrutes de farina, sucre, carabassa i ou. Trobarem a cada poble l'ingredient tradicional. Compartim aquestes festes amb els dolços de Nadal. Arrop i talladetes i coquetes de sagí, pilotes ensucrades, coques fines i arnadí, pastissets de boniato, neules, casques i bunyols, confitxo, peladilles, rosegons o carquinyols. La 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 la. La mare sempre ho deia, sempre ho anava dient, els dolços donen vida i reviscolen a la gent. Escoltant les nostres dites i seguint les tradicions, recordem que en esta vida a ningú li amarga un dolç. Tenim figues albardades i carabassa torrat, torrons, coques, cristines, pan, figol i massapà, rubiols i orelletes, anisets i polvoró, tonyes i moixaven, estornell i flaó. La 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 la. Anem a dir-los tots. Arrop i talladetes i coquetes de sagí, pilotes ensucrades, coques fines i arnadí, pastissets de boniato, neules, casques i bunyols, confitxo, peladilles, rosegons o carquinyols. Tenim figues albardades i carabassa torrat, torrons, coques, cristines, pan, figol i massapà, rubiols i orelletes, anisets i polvoró, tonyes i moixaven, estornells i flaó. Bon dia, boniques i bonics. A mi em diuen Ivan Lledó i sóc el mestre de música del Col·legi L'Esperança de Crevillent, al Baix Vinalopó. Només volia saludar-vos i dir-vos que els mestres us estimem un muntó i que tenim moltes ganes de que torneu pronte a l'escola. Però mentrestant podem fer altres coses, on també aprendrem. Per exemple, una endevinalla. 3 costats tinc per fer drink, drink. Ho sabeu? Adeu! Soc Mercè Payà. He estat mestra d'infantil durant 39 anys, entre Muro, Ontinyent i Onil, i actualment aturada però molt activa perquè tinc moltes altres coses que m'agrada fer, com és pintar, cantar, i en aquests moments que estem vivint em sembla molt important que cantem, que ballem i que riguem molt. Hola, xiquets i xiquetes, com esteu? En primer lloc, desitjar que estigueu tots bé, tant vosaltres com les vostres famílies, i res, la veritat és que fa 2 setmanes que ja no us vegem i ja tinc ganes ja de veure-vos i tindre un contacte directe amb vosaltres. Este temps de confinament que tenim en casa l'hem de dedicar per aprendre més en aquestes activitats que vaig passar amb els vostres pares i que vosaltres
que sou els que sabeu com els teniu que fer, els teniu que ensenyar, encara que teniu 3 anys, sou molt llestos, i aneu a fer de professors i aneu a ensenyar-los a ells com treballem a l'aula. Esperem que això passi pronte, que es puguem veure el més aviat possible, i res, donar-vos una forta abraçada, i res, molts gràcies per a tots.